Els tres cuiners més mediàtics del moment es donen cita a l'Escola d'Hoteleria i Turisme de Cambrils. L'alumnat del centre va poder gaudir d'una classe magistral amb els tres grans mestres, Ferran Adrià, Carme Ruscalleda i Juan Mari Arzac. Els tres xefs van explicar, entre d'altres consells, que bona part del secret es troba en la qualitat dels ingredients. Hola a tothom. Tres personalitats de renom internacional en l'àmbit de la cuina encapçalen aquell dimarts el nostre Cambrils Avui. Hi ha altres notícies que ens ocupen. Els resumim primer les més destacades en el sumari. L'ermita de la Mare de Déu del Camí quedarà tancada a través d'un nou mur. D'aquesta manera es volen evitar els actes vandàlics i arranjar la tanca que hi havia en l'actualitat. Un nou curs de la Regidoria de Cultura ens ajuda a observar millor l'univers i descobrir alguns dels seus astres. Una vintena de persones ja van participar ahir de la primera classe del curs d'astronomia. Els nens i nenes de quart del CEIP Cambrils visiten l'arxiu municipal. D'aquesta manera, l'alumnat ha pogut posar-se en la pell d'un historiador i aprendre els fonaments de la investigació històrica. L'alumnat de l'Escola d'Hoteleria i Turisme de Cambrils gaudia ahir d'una classe magistral. Tres grans mestres de la cuina, Ferran Adrià, Carme Ruscalleda i Juan Mari Arzac, es donaven cita al centre per respondre les preguntes d'aquests aspirants a la professió. L'acte està marcat en el 25è aniversari de l'Escola d'Hoteleria i Turisme. Els tres referents en cuina més actuals, Ferran Adrià, Carme Ruscalleda i Juan Mari Arzac, arribaven ahir al migdia a les instal·lacions de l'Escola d'Hoteleria i Turisme de Cambrils per conèixer el centre i dinar amb el professorat. I a les 4 de la tarda la sala principal s'omplia de 200 alumnes de la branca hotelera, expectants per escoltar les paraules d'aquests tres mestres dels fogons. Durant més de 2 hores la tensió va ser màxima i tots van prendre bona nota dels consells de tots tres, que van parlar sobre la importància dels estudis hotelers dins del sector, el panorama gastronòmic i projecció de futur i les orientacions als futurs cuiners i personal que es dedicarà al sector. Destacant, sobretot, el fet d'utilitzar ingredients de primer ordre, posant-hi sempre tota la dedicació possible. L'interès dels alumnes va ser agraït per Arzac, Ruscalleda i Adrià. Bueno, eso es lo más fantástico, eso es maravilloso, eso es como no sé cómo explicarte. Y además como han sido todos han estado atentos, no se ha movido nadie, es increíble, vamos, que se ve que hay madre. Home, hi ha hagut, jo penso, un diàleg amb una potència i amb una il·lusió per totes dues bandes que no es troba sovint. L'interès dels alumnes de Cambrils creu que tenen una bona projecció. I tant, i tant. Naturalment, quan emets un missatge, notes si el receptor està pel que ha d'estar. Hi havia una vibració a l'ambient de molta il·lusió plena, total. Però sobretot que facin les coses amb passió i que siguin feliços amb el que fan, no? Per fer bona cuina no és tan difícil, no? Passió, carinyo i professionalitat, que és el que aprenen aquí. A l'acabar gairebé tots els alumnes van voler tenir un record dels conferenciants, fent-se fotos amb ells i obtenint signatures als davantals o als llibres. Els tres mestres de la cuina van animar els alumnes a posar-hi totes les seves ganes per tal de projectar-se com uns bons professionals. Home, és un privilegi, no?, que et vinguin a visitar aquests tres cuiners i te quedes amb tots els consells que et donen, el màxim, que puguis assimilar. Que s'ha d'agradar a la cuina, si vols aprendre a cuinar, t'ha d'agradar. He trobat molt interessant i que, no sé, els he vist diferents així tractats del tu a tu. No sé, a Ferran Adrià l'he vist més interessant aquí com a persona que quan el veig a la tele. No has d'aspirar a arribar tan alt com ells, que sent un simple cuiner pots ser molt feliç, no sé, que ser honrat. Els convidats, a més, van signar el llibre d'honor de l'escola i van rebre una sèrie de regals de la mà de l'alcalde de Cambrils, Robert Benages, i de la directora del centre, Carme Duc. Cal dir que al matí Carme Ruscalleda i Ferran Adrià havien estat visitant la cooperativa agrícola de Cambrils.
L'ermita de la Mare de Déu del Camí quedarà tancada al públic a través d'un mur. D'aquesta manera es volen evitar els actes vandàlics i arranjar el mur que existia en l'actualitat. Les obres tenen un termini d'execució de 2 mesos i compten amb un pressupost de prop de 250.000 euros. L'Ajuntament de Cambrils vol tirar endavant el tancament definitiu de l'ermita de la Mare de Déu del Camí. L'objectiu és construir una tanca que limitarà el perímetre del recinte per evitar actes vandàlics. L'espai delimitarà pels carrers Verge del Camí i les avingudes Baixcamp i Gaudí. Actualment al carrer Verge del Camí i a l'avinguda Baixcamp hi ha un mur de formigó amb un arrebossat en mal estat que presenta alguns despreniments. El que es proposa és substituir l'actual balaustrada, que primer s'haurà de tirar a terra i després es revestiran els murs de formigó, amb un arrebossat de calç que permeti evitar les irregularitats. Posteriorment es pintaran els paraments amb la pintura del mateix color que el de la façana de l'ermita, que ja ha estat rehabilitada. El tancament es farà també a través d'una reixa metàl·lica. 6 operaris treballaran en aquestes obres que tenen un termini d'execució previst de 2 mesos. El total del pressupost d'adjudicació és de gairebé 250.000 euros. L'avinguda Vilafortuny quedarà tancada al trànsit des d'aquesta tarda a causa de les obres d'arranjament de la calçada. El tall afecta el tram que queda entre la rotonda de Vial de Cabet i les rotondes dels carrers Arístides Maiol i Castell d'Almansa. El veïnat de la urbanització dels Tallats tindrà accés a la zona, però la resta de vehicles caldrà que agafin els itineraris alternatius a través dels carrers Mas Clariana i Joan Rebull. L'Ajuntament de Cambrils destina 60.000 euros en ajudes d'habitatge a famílies afectades per la crisi econòmica. Un dels requisits per rebre l'ajut és que la persona que el sol·licita hagi patit un canvi en la seva situació laboral o econòmica en l'últim any. Aquesta és la segona convocatòria d'ajuts que fa el consistori per pal·liar els efectes del context econòmic. Això sí, per primera vegada la sol·licitud s'obre a tota la població i no només a les famílies amb un expedient obert als serveis socials. L'Ajuntament de Cambrils destinarà 60.000 euros en ajudes a famílies i persones del municipi que es trobin en situació de precarietat econòmica a causa de la crisi econòmica actual, havent canviat la seva situació laboral i monetària en el darrer any. Aquesta suma es destinarà al pagament de les despeses d'habitatge, com hipoteques i rebuts de llum, aigua, gas i telèfon. Així, durant el primer semestre es repartiran 30.000 euros, un màxim de 50 ajudes de 100 euros mensuals cadascuna, sent un total de 600 euros per família o persona. El segon semestre seguirà el mateix criteri, tot i que pot ampliar-se el número d'ajudes si durant els primers 6 mesos no s'han repartit totes. Aquesta és la segona convocatòria d'ajuts que l'Ajuntament de Cambrils convoca a fi de pal·liar els efectes de la crisi econòmica sobre els cambrilencs. Tot i així, aquesta és la primera vegada que la sol·licitud s'obre a tota la població, donat que durant la primera convocatòria només van poder optar aquelles famílies amb un expedient obert als serveis socials municipals. Ara, però, qualsevol persona empadronada o resident a Cambrils, amb rebuts pendents i sense necessitat d'haver rebut ajudes anteriorment, podran participar en aquesta convocatòria. Per fer la sol·licitud s'han formalitzat 2 períodes, del 16 al 31 de març i del 15 al 30 de setembre d'aquest any. Les bases poden consultar-se a la web municipal de l'Ajuntament de Cambrils. La documentació i la sol·licitud han de presentar-se a l'Oficina d'Atenció al Ciutadà de dilluns a dijous de 2:45 del matí a 6 de la tarda i divendres de 2:45 del matí a 2 de la tarda.